període de transició entre l'edat mitjana i els inicis de l'edat moderna. Així mateix es van perdre la història i la mitologia clàssica. Va ser l'aguda d'humor que es preocupa per bellesa i exploració. Va remarcar les idees del món clàssic. Va ser conegut com el moviment que va dar fi a l'època medieval i que anuncia el començament de l'edat moderna. El Renaixement marca l'inici de l'edat moderna, un periòdic històric. Generalment se sol establir entre el descobriment d'Amèrica, en 1492. Adeu. Hola, som l'equip 1 i anem a presentar-vos la pesta negra. La pesta negra va arribar La pesta negra va començar en Àsia, però va arribar a Europa en el segle XIV. Amb més d'un 85 milions de defuncions en un 60 i un 80% de la població europea va desaparèixer per culpa d'aquesta terrible malaltia. La pesta negra es va causar per bacteris sinapestis. Els rosegadors com les rates porten aquesta malaltia. Es propaga per les seues puces. La pesta negra es propaga perquè es va cridar així perquè un dels seus símptomes va ser l'ennegriment de la pell. Acacio Gabriel Vegas va ser un metge indi que va descobrir la pesta negra en Mumbai. Per a Índia, aquest descobriment va ser molt important perquè si no moltes persones hagueren mort. La pesta negra va acabar amb un terç de la població d'Europa i es va repetir en successives vegades fins a 1490. La pesta negra va arribar a matar a 25 milions de persones. No obstant això, cap dels brots seriós va aconseguir la gravetat de l'epidèmia de 1348. Ja hem acabat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat. Adeu! Les primeres grans expedicions. Hola, som l'equip 5 i jo soc Irene. Jo soc Clara. Jo soc Laia. Jo soc Eric. L'exploració va començar amb els descobriments portuguesos. Els arxipèlags atlàntics de Madeira i les Açores, la costa d'Àfrica i l'Índia en 1498. I la corona de Castilla, Espanya, els viatges transatlàntics de Cristóbal Colón, Amèrica entre 1492 i 1502 i la primera circumnavegació del món en 1619 i 1622. Aquests descobriments portaren a numeroses expedicions navals a través dels oceans Atlàntic, Índic i Pacífic i les expedicions terrestres en Amèrica, Àsia i Austràlia, que continuen fins a finals del segle XIX i van acabar amb l'exploració de les regions polars en el segle XX. L'exploració europea en l'estranger va conduir l'augment del comerç mundial amb el contacte antic món, Europa, Àsia i Àfrica, amb el nou món, Amèrica i Austràlia, conduint l'intercanvi columbià, una àmplia transferència de plantes, animals, aliments i poblacions humanes, inclosos esclaus, malalties transmissibles, cultura entre els hemisferis oriental i occidental. Això va representar uns dels esdeveniments més relacionats amb l'ecologia, l'agricultura i la cultura de la història. Uns dels exploradors més famosos van ser Champlain, Jardine, Jean Goujon, Maurice Ravel, William Boudet i Maurice Barrés.